L'Ajuntament de Serinyà ha enllestit els treballs de millora de l'accessibilitat al cementiri. Les obres van començar el mes de gener i s'han allargat fins a finals del mes de març. Els treballs es van haver d'aturar d'uns dies degut a que es van trobar les restes arqueològiques del cementiri antic que estava als voltants de l'església de Sant Andreu i que es va traslladar a principis dels anys 20. Concretament, es van trobar restes d'ossos que pertanyarien a més d'un centenar de cossos i també peces de ceràmica i altres objectes que han permès datar les restes d'entre el 1700 i el 1800. Aquestes restes s'han tornat a enterrar al cementiri i es preveu dedicar-hi un espai de memòria. El gruix dels treballs han consistit en l'eliminació de les barreres arquitectòniques, com les escales, i la creació de nous parterres i zones de jardí per millorar l'accés i el pas dels vianants. Tot plegat ha comptat amb un pressupost de 110.000 euros subvencionats per la Diputació de Girona. Recordem que el Bisbat de Girona va cedir gratuïtament la gestió del cementiri a l'Ajuntament de Serinyà l'estiu passat. El consistori ha destinat part del pressupost municipal a fer-hi aquest rentat de cara, que encara ha de continuar en una segona fase que permetrà arreglar el mur que delimita l'espai o millorar les cobertes.